Bona nit. Avui no és divendres, és dimecres i fem un sofà especial per als companys del País Valencià, perquè, com ja vam anunciar, d'aquí a final d'any, la meitat del que des del sofà recapti a Twitch, a Patreon, totes les fonts de petit finançament que tenim per mantenir el projecte, aniran destinats a la Fundació Horta Sud per ajudar la gent del País Valencià que ha patit la dana, el que bonament es pugui, amb el que puguem donar i el que vagi donant tota la gent. I per això avui tenim dos convidats valencians. Per un costat tenim a la Simmer Valenciana, podríem dir més o menys habitual del canal, perquè ja ha passat unes quantes vegades, tot i que no hem parlat mai dels Sims amb ella aquí. I a l'Alfons, conegut també per Malparlat, que valencià, creador de contingut i actor de doblatge valencià. I, gràcies als dos per venir esta nit aquí, avui, a compartir una estona amb nosaltres. Bona nit. Gràcies a tu. Bona nit. I, com sempre, també a la Rin, la col·laboradora del canal. Primer de tot, sobretot pels que sou els dos valencians. Primer de tot, com esteu? No sé com voleu anar contestant, Vull dir... Cap problema. Doneu-vos joc vosaltres mateixos. Bueno, jo per la meva part, com he tingut la sort de que no he patit cap mal a cap familiar i amic directe d'allà, que estan allà a la zona zero, vaig recuperant-me una mica, però el xoc per a tots els que són valencians principalment, no? És prou gran, no? No tens ganes de celebrar, no tens ganes de fer directes, no tens ganes de compartir, no? L'únic que busques és de quina manera pots ajudar, no? Per tant, és molt estranya la situació, la sensació, no? O sigui, i jo estic fora de la zona zero, no vull ni imaginar, no? La gent que està allà. Si nosaltres ho estem patint des de fora, però bueno, tinc la sort, toco fusta, de que han sigut pèrdues materials les dels meus propers i família i no ha estat res que hem de lamentar, no? En el meu cas, jo tampoc tinc cap familiar afectat, però sí que tinc amics que ho han perdut pràcticament tot o que la seva família ho ha perdut pràcticament tot i em dona una impotència increïble. El meu psicòleg, per exemple, ja no té consulta, Miquel Tejedor, d'Algemesí. Paco Zoico, que és dels meus millors amics, va compartir l'altre dia que la casa de son pare, la planta baixa està per tirar. La meva amiga Raquel Soriano, de Xirivella, Paco Zoico és de Llocnou, de la Corona, el xicotet municipi que són apenas 2 carrers que està al costat de Sedaví. Raquel, de Xirivella, que ja no té cotxe i ella se va salvar per sort. I, bueno, les històries més dures les he escoltat de gent molt propera, que és, per exemple, una amiga meua que la netejadora de la seva escola, la filla, nascuda en l'any 98, per tant, 26 anys, embarassada de 8 mesos, se la van portar la riuà i està morta. O el seu veí, un home d'origen àrab, però molt arrelat a la nostra terra, acabat de ser pare des de fa un any, té un bebè d'1 any, també se'l van portar la riuà, un home que parlava valencià, que estava plenament integrat en el poble, en Riba-roja, i se'l van portar la riuà i el va matar també. Això, jo conec aquests casos, però està clar que en fi, que ha sigut una massacre. Sí, no? Hòstia, després d'aquest testimoni és difícil dir alguna cosa. A vosaltres us dic que no us va passar res directament. Bueno, tu, Simer, vius a Terrassa, per tant, és més normal. Però, hòstia, com vau viure el primer moment, les primeres notícies? Perquè jo estava a Irlanda, visc a Irlanda, i quan vaig començar a veure pel Twitter tot allò, jo estava flipant, perquè
no es veia que era una simple riuada i es veia que, pues, que era una animalada, que... És que saps què passa? Que en nostres territoris acostuma a tindre situacions d'aiguats forts. No, per exemple, després va pujar al nord del País Valencià i a nosaltres al poble, que el violista sí que estava per allà dies previs, se'n va sortir el barranc i el riu sec, que són secs de normal, però sempre que venen aquestes èpoques pues, n'hi ha pluges fortes. Ja va passar fa uns anys a Benicarló que se va desbordar el riu i se va liar no tant a l'alçada de la catàstrofe que hem tingut a la zona d'Horta Sud i València, sinó més bé o sigui, un terme mig, no? Podríem dir, però va morir un bebè que va ser arrossegat per l'aigua. Vull dir, que estem una mica, entre cometes, acostumades a que hi hagin temporals d'aquestos de pluja forta, però el que no t'esperes és que sigui d'aquesta magnitud i en aquesta catàstrofe i la quantitat d'aigua que ha acumulat aquesta pluja. El tema és que jo pels matins me poso a punt o me poso a la ràdio, però per qüestió normal o igual que me poso Twitch per acompanyar-me treballant, no? O mentre faig coses a casa. Clar, i jo vaig veure aquella pluja, o sigui, vaig veure aquella situació i vaig dir, això no és normal. Clar, i jo preguntant ja a la gent que coneixia d'allà baix, dic, com esteu? Esteu bé? Va tot bé? Oh, aquí n'hi ha massa aigua, este poble no sé què. Vull dir, la gent ja parlava, o sigui, ja se parlaven, ja hi havia preocupació, no? I, bueno, a la vista està de que com va succeir tot, no? Però... Jo me va pillar en clase. Jo soc professor en la Garriga, visc en Folgueroles, a el costat de Vic, i vaig estar pues, tot el dia seguint tot el que anava passant. A més, va ser algo totalment inesperat. Jo recorde aquest dia, de fet, pel matí jo vaig gravar un vídeo d'estos que gravé per a Instagram i TikTok, contant una anècdota relacionada amb la nit de Tots Sants valenciana i tal, i el vaig llançar a migdia. Jo, si haguera sabut que anava a passar tot el que anava a passar, jo aquest vídeo no l'haguera llançat, perquè hores després tot el que va passar, jo inclús sentia vergonya de dir, joder, no és el moment de que la gent veja el vídeo que acabé de fer. Després estava en classe i, bueno, recorde que ho parlava amb els meus alumnes que ojo lo que estava passant i tal, i bueno, va ser duret i sobretot viure-ho a distància. Sí. Però jo dic que el teu vídeo el vaig veure, no recordo si a Instagram o TikTok, Sí? però el vaig veure i quan el vaig veure no sabia res del que estava passant, perquè jo crec que a mi em van arribar coses a partir de les 3 o les 4 de la tarda per Twitter. Sí, més o menys va ser més cap a la vesprada, el que passa que pels matins era més el comentari de ostres, està baixant molta aigua, ostres, està plovent molt fort, tal. Eren més comentaris d'estos, no? Sí. Bé, que tampoc tu pots esperar que comença a ploure així, que passen això. Mira, pensava comentar, moltes editorials xicotetes ho han perdut tot per la distribuïdora. Se li han dut... bueno, que jo també he vist imatges de sembrar llibres, no? Que la distribuïdora pues, se l'han portat tota l'aigua, Sí. és el que comentàvem pel xat. Clar, és que és això també. N'hi ha un Més enllà de... Àlex, Sí. crec que han fet un fil amb les llibreries que ho han perdut tot. A veure si ho puc recuperar. Perdó. Bueno, Jo això conec- és editorial, sí. Digues. Digues, Alfons. No, jo anava a dir que jo coneixia de les principals afectades Somnis de Paper, que justament és una de les llibreries que més ha fet per impulsar sobretot la literatura valenciana i en valencià, i era un paisatge desolador. O sigui, una editorial que se diu una llibreria que es diu Somnis de Paper, que justament el nom és completament literal perquè els llibres que venen són els seus somnis i se van quedar sense somnis. I això, pues, d'alguna manera trenca el cor. Sí, això no ho he vist, però sí, el que comentàvem pel xat de sembrar llibres segur ho havia vist i clar, és això, vull dir, més enllà també de les cases i del que surt per la tele, no? Són els carrers, les cases, sobretot pues, els centres comercials i els supermercats. També hi ha molts petits negocis que
afectats i que no s'hi ha parlat tant, o almenys el que jo veig per la tele, pel que m'arriba o per les xarxes, no es parla tant, perquè la gent parla del centre comercial de no sé on, del Mercadona de no sé on, del Zara, de no sé quina altra botiga gran, però de la carnisseria del poble no s'hi parla massa. No. És que és una de les coses que vaig comentar ahir per Twitter, que és que no estem preparades per al post d'Anna. És a dir, Yeah. ara és evident que n'hi ha una situació catastròfica, que n'hi ha moltes pèrdues, gent desapareguda encara, encara n'hi ha carrers que no ha anat ningú a ajudar i a llevar tota la porquera que queda allà després de tota l'aigua. I què passa després? És que el més gros per a mi, com a persona que ha treballat en emergències, és el després. Les infraestructures, les cases, la salut mental, la part econòmica, la feina, els petits negocis, sobretot els petits negocis. Jo crec que després de tot això, o sigui, ara hem de preparar-nos per al post, és a dir, estem arreplegant diners per poder enviar gent, material, tal, però és que després encara serà més fort, perquè no és qüestió d'una setmana, no? És qüestió de mesos, de recuperar-se, inclús un any podríem arribar a que la gent es poguera recuperar físicament. Després, mentalment, això és una altra cosa, no? Però jo crec que després els psicòlegs, que tenim una plataforma també d'ajuda de psicòlegs que s'han oferit voluntàriament. Vull dir, ara, el que fort, per mi, és el que ve ara. El com recuperar tot això. Hi ha una cosa, jo soc de Nules, és un poble que té molta tendència a inundar-se. Jo he viscut en el meu poble 5 inundacions que me vinguen al cap ara. Cap d'elles amb víctimes mortals, però 5 inundacions. Jo sé el que és en el sentit de que el cotxe de mon pare, per exemple, se'l va comprar en 2002 i en 2004 va ser la primera d'aquestes grans inundacions que van viure, la primera riuà. Va ser una brutalitat. I a mon pare el cotxe li va arrastrar una miqueta, però ja no és el fet de que li l'arrastre, perquè el cotxe no ha quedat com els cotxes que se veuen en les fotos de Paiporta, per exemple. El cotxe, ell després l'ha pogut seguir gastant. Però, clar, el cotxe per dins va acabar pleníssim d'aigua. Què passa? I l'aigua, el cotxe ha fet pudor tota la vida. ¿Vale? I ara ens fiquem en eixa pudor, però dins de les cases. O sigui, passaran molts anys fins a que les cases que s'han vist completament inundades perguen qualsevol resquici de lo que acaben de passar. O sigui, passaran anys fins que perguen eixa olor, eixa polseta que se queda, recorde jo, tenia l'aire condicionat mon pare i tirava com si fora fang, ¿vale? I t'estic parlant ja d'anys després. A part, això d'alguna manera també debilita els ciments de les infraestructures i demés. I com estava dient Simer, els danys a nivell psicològic que van a deixar, perquè la gent que ho ha perdut tot, què li queda? Saps? O sigui, per més que veig a que n'hi ha altra gent que s'està volcant en si mateix, és molt fàcil perdre l'esperança en tot quan t'has vist completament abandonat i trobo que això és un gran risc. I a part, doncs, està el tema de les infeccions i de més que es sortiran ara després de tot el que... de tota la gent que va a netejar en la millor intenció del món i no tenen material ni equips aptes per a poder-ho fer, perquè així hauria d'haver anat l'exèrcit des del primer dia. Sí, però, bueno, el tema de l'exèrcit igual és un tema polític que, si voleu, podem tocar. No, però me referisc perquè manegen maquinària apta per a poder apartar tot el que se troba pel carrer, saps? O sigui, no és el mateix que vaig a un llauraor, que, ojo, tots els llauraors s'han volcat en el tema i això és molt digne d'admirar. No és el mateix que vaig a un llauraor a intentar llevar una pilar de 4 cotxes un damunt d'un altre, que en prou forces podrà,
a que vaig a l'exèrcit en grues o tanques o el que siga a llevar trastos de pel mig, simplement per això. O sigui, el govern o l'Estat té les ferramentes necessàries per a poder despejar camins. I en aquest cas els camins són els carrers dels pobles. I això la gent que ho està fent per motu propi i amb la millor intenció del món està posant les seues vides en perill. Sí, sí. No, deia lo de políticament, però bueno, ja hem vist com ha anat el tema i les actuacions d'alguns polítics. N'hi ha protocols per anar això. Vull dir, el problema és que si ets un inepte per a governar, i perdoneu que ho digui així, però és que és la realitat i s'ha demostrat, no saps... O sigui, sense intervenció de l'Estat directa, vull dir, s'haguera pogut resoldre part del problema. S'haguera pogut resoldre perfectament. Vull dir, tenim equips i agrupacions de protecció civil repartides per tot el País Valencià. El que passa és que, per exemple, protecció civil, com se tracta al País Valencià, no se tracta igual que a Catalunya o que a Madrid, per exemple, que a Madrid, protecció civil, per poder ser director o directora d'un servei de protecció civil t'has de treure una carrera, que literalment es diu Servei d'Emergències de Protecció Civil, si no m'equivoque. El meu cap s'ho va treure així, vull dir, existeix. Per tant, com pot ser que a Catalunya i al Madrid se li doni un valor, es diu SAMU Protecció Civil, per exemple, les ambulàncies, vull dir, se li dona aquest valor i al País Valencià, que tens agrupacions de voluntaris repartits de nord a sud, no. És que tindries la primera xarxa de mur per a poder contraatacar o contrarrestar, la catàstrofe. La primera. Després ja te tanques porta a porta i comences a moure cel i terra per a tallar les connexions de carretera perquè la gent no surti, per a evitar que la gent vagi als treballs. El que sigui, és que ho tenien tot. Ho tenien tot. És que a mi encara no m'entra al cap després d'una setmana. És que no m'entra. No. I després ja demanes directament, pegues una trucada, poses nivell 3 i truques corrents a l'estat espanyol i dius, tio, espavil i porta'm aquí el que sigui. És que no ho entenc. Si no ho ha fet és perquè amaga coses. Està clar. O sigui, hi ha moltes coses que no vol que se sàpiguen i per això no ha fet el nivell 3, perquè està intentant pues això, evitar qualsevol transparència que puga ser. Crec que ha sigut un reporter de TV3, crec que era TV3, però no estic segur, he vist el vídeo per Twitter del mitjà de comunicació, era en català, per això suposo que era TV3, però a punt segur que no era perquè em sonaria, però crec que era TV3, 324, algun mitjà català que està allà, que han anat a un poble i la Policia Nacional no els deixava entrar. Deien que ni premsa ni voluntaris podien entrar i havien entrat per camins i secundaris i tal, havien pogut entrar caminant al poble a gravar, però que la Policia Nacional no els deixava entrar. No sé per què. Després també gent que deia que a certes zones no deixen anar voluntaris, que posen la Policia Nacional o la Guàrdia Civil posa lones perquè no es vegi el que hi ha darrere. Però no saps per què no? És el mateix que van fer en el metro de Jesús. Jo tinc amics que treballaven de reporters, un d'ells, bueno, no sé si dir el seu nom, és igual, de Cadena SER. En el moment en què passa tot, ell acudeix allí i no li deixen entrar. No van deixar entrar a pràcticament ningú. I què va passar? Pues que Canal 9 en el seu dia el van poder comprar i van tapar tot el que van voler durant anys, cosa que li va costar el govern i la cadena. I ara la sort que tenim és que estan les xarxes socials, està la gent mobilitzant-se i això no ho poden tapar. Poden tapar els accessos, però la gent acabarà passant igual. I la gent de dins, com Paco Zoico, per exemple, que ara que ja pot comentar una mica més, perquè me'n recordo que els primers dies ell, evidentment, no parlava, no? Però després ara està penjant vídeos, està explicant la història des de dins. Dono gràcies a les xarxes socials, francament. Sí, perquè si no estaria silenciat completament. Què mos arribaria i quant?
Bueno, també les xarxes socials també té l'altra part de, bueno, que hi ha moltes troles per guanyar seguidors i notorietat. I lo del pàrquing De de Bonaire. Bonaire, que diuen que sí, 700 morts, que no sé què, quan ni s'havia entrat. Sí, però Rubén Girbert, que és... Rubén Gisbert, que és el que se va encarregar de moure tot això, el bulo, el de Iker Jiménez, el que el van pillar agenollant-se. Este tio ja tenia un historial important com a persona de dudosa reputació, ¿vale? La gent que poguera compartir els seus vídeos o que se creguera el que deia és gent que estava completament desinformada Claro. o gent de les seues fílies i fòbies. Sí, però el problema en aquest sentit també és quan surts d'aquesta persona i un streamer davant de 10.000 adolescents diu el mateix. Que aquests 10.000 segurament no saben d'on ve, no coneixen l'historial de l'altre. Però és que és l'època en la que estem. Vull dir, estem en una època en què les xarxes socials són bones per a unes coses, però tenen el que diu vosaltres, no? La part negativa. I és la desinformació. I que també tenim una societat que, malauradament, un gran percentatge és inculta. Inculta en el sentit de que no es preocupen de saber si el que t'està contant fulanito de tal és cert o no. Simplement s'ho creuen i ja està. Perquè a lo millor tenen les seues misèries del dia a dia i menjar brossa o merda a TikTok o a qualsevol xarxa ja li va bé per a desconnectar de la realitat. El problema és que no se donen compte de que això que estan consumint és ocupar o utilitzar una catàstrofe en benefici de, o és mentires, perquè jo només estic veient dimissió Pedro Sánchez i jo, hello? És que no és... Pedro Sánchez pot tindre part de responsabilitat per el càrrec que té i l'accés al material que té. I les decisions que ell pot prendre. Ja vam veure Catalunya lo ràpid que va arribar el que va arribar, no? Però per exemple, estem llevant el focus de la realitat i això és el que estan aprofitant ara. Vosaltres heu vist algun vídeo dels primers dies com els que estem veient ara? No, perquè estaven fent estratègia i ara que han passat uns dies i ja tenen a la gent enganxada i la gent està calenta, vale? Perquè la gent està calenta, la gent dels pobles i la gent de fora que no podem fer molt més del que podem fer, estan aprofitant els bulos perquè la gent que per situacions X econòmiques, socials o el que sigui, no veuen més enllà de l'ofuscació, perquè no veuen una família àrab donant menjar cada dia als bombers, no. Això no ho veuen, perquè ja contesten és que a los espanyoles no los ensenyas. Pues, cari, és que esteu dient que gent d'eixa cultura està robant cada dia. I no és així, no? És tot tan... Saps? És que inclús més que la incultura i la ignorància, que estic d'acord, o sigui, hi ha un excés de persones incultes i ignorants en la nostra societat, però no deixen de ser aspectes lligats a una pròpia decadència, però innocència. Jo el que veig i que realment em fa mal és les males intencions. I els partits polítics que juguen en les males intencions. I això és que això m'assusta com a espècie humana, com a tal. O sigui, com estàs intentant treure profit, rèdit polític d'una situació aixina, com en tot el món ofegant-se, morint-se, li passes la pilota a l'altre te la torna i de més, i la gent que li peten i en fi, o sigui, és horrible. O sigui, jo, de fet, després de tot el que ha fet Carlos Mazón, o sigui, jo, a veure, ja s'ho dic sempre, jo sé, independentment de que jo no votaria al PP, jo sóc des que pensa que jo tinc amics que són votants del PP i no els vull menys per votar al PP. Jo conec gent que està dins de lo que és l'organització del PP a nivell local o autonòmic i no per això m'educ mal en eixa gent. O sigui, cada un dins de... O sigui, l'estat de dret se basa precisament en un dels seus pilars és la pluralitat ideològica, ¿vale? I la llibertat ideològica i política i de més.
O sea, no pots dir que este és menys listo per estar en este partit o per votar a este partit. Però sí que passa una cosa. En això que ha passat ara i la gestió que ha fet Carlos Mazón i la seva incompetència, s'ha creat un cisma des del partit, inclús. Jo el que sí que pense, o sea, jo pense sincerament, és que si la gent que conec jo del PP realment té dignitat, perquè pense que la tenen, perquè ja t'he dit jo que és Bullamontó, o sea, és Bullamontó, els que conec i d'això, que tinc amics i d'això, però o sea, si realment teniu dignitat, tio, senyaleu a esta persona i esta persona al carrer i que reba les conseqüències de la justícia que facin falta, perquè ha incurrit en dol eventual i això, o sea, té responsabilitat penal. O sigui que el tio ha de passar pel procés judicial oportú que siga disponible, que siga menester, i la llàstima és que tenen el Tribunal Suprem comprat, perquè és que si no, este tio li hauria de caure una ben gran. Clar, és que amb això que dius de la gestió de Mazón i tal, clar, és que jo crec que no té res a veure amb el partit. Sí que té un historial complicat en aquest sentit del Partit Popular, en el metro de València i altres coses, però és que gent del mateix partit va fer el que havia de fer el dimarts passat. I alcaldes, gent de la Diputació. L'alcalde d'Alfafar, l'alcalde de Benicarló Montcastre, ha enviat coses. Benicarló, que ara és pepera, ha enviat personal i coses. Per això ho dic, que no és cosa del tema del partit. Perquè jo conec gent del PP que està fent les coses molt bé, però, tio, si veieu que el portaveu del teu partit a nivell autonòmic, que avui és el president del nostre govern, hòstia, senyaleu-lo. O sigui, si l'està senyalant hasta Feijóo des de Madrid. Per això dia Ara. del sisme. Ara. Ara Que sí. dic ara perquè ha tardat. Vull dir, al principi el que estava fent Feijóo era al principi valorar la situació i dir-li tu cállate, hablo yo, saps? Però ara, com s'ha vist, que és que no té ni cap ni peus, que no pot, està mentint, literalment, però és que no tens per on agarrar-lo. Pues aquell ja està dient Pedro Sánchez, pilla el govern valencià, no? Intervé, com se diu això en política. Està mentint, però és que és tan estúpid que les mentires no se sostenen. És que no se pot sostindre algo que és públic. Exacte, És la sort, és no la sort pots... que tenim, en veritat. És que pareix mentira. Pareix una pel·lícula i ho estem vivint. Black Mirror. Sí. Això és Black Mirror. Sí, més o menys. Bueno, està mentint i acusant altres institucions. És que ha acusat a tots. Hasta la conferència de la conca hidrogràfica del Xúquer està acusant ara. Va per ordre. Va acusant, però de moment ell, autocrítica, algun comentari crec que va ser en l'última roda de premsa, que ja se va llevar el xupetí d'emergències, ja va sortir amb la camisa, ja va dir todos hemos fallado. Ha fallat ells. Sí. Hemos, saps? Bueno, la hidrogràfica del Xúquer... Conferència. Sí, no envia alarmes, simplement et diu el cabal que hi ha al riu i els afluents. Sí, ells fan el control. Clar, però en temps real. Vull dir, ells no obrin l'alarma, això hi ha altres instàncies, però tu, si veus que el cabal s'ha multiplicat per 10 en mitja hora, com a president igual hauries de deixar de dinar. No tenen res des del cap. El que passa és que el president Mazón estava de parranda rebent un premi. La Núria Montes estava de parranda en Alacant, literalment. El d'Emergències estava de parranda en Taurinos. ¿Vale? I després hi havia un càrrec per ahí que havia quedat desert des de fa més de 3 mesos quan el Vox se'n van anar del govern, i aquest càrrec, al veure la situació, el va ocupar, que el que s'encarregava de la gestió de protecció civil i demés. El va ocupar en un expert taurí el mateix dia de la dana, el dia 29, i se va fer oficial el dia 31 el BOE. O sigui, és que pareix una pel·lícula, perquè és ridícul. Però no sabe gestionar.
Però també vos dic una cosa, si és que la majoria dels que mitjanament sabien gestionar estan engarxolats o estan en investigació, estan investigats, també vos ho dic. Perquè ahí tens els abogados cristianos per ahí donar per cul que a la mínima que tu fas les coses una miqueta bé i es deixes en evidència els de la dreta o extrema dreta, enseguida van a per tu. I això és així. Van a per tu, te trauen qualsevol cosa i com en este país la presumpció d'innocència és com que no existeix, pues enseguida el teu partit, els mateixos del teu partit, t'aparten com li van fer a Mònica Oltra. Correcte. Sí. Ara em llançaré a la piscina, però em sona que ara que has dit abogados cristianos han denunciat algú per la Dana. Sí, a la directora de la EMET. Exacte. I a més gent denunciaran i això no estan bé del cap. És molt fort, és molt fort. I una altra cosa que jo també dia eren els assessors del Partit Popular. O sea, en sèrio, ningú... És que no em cap al cap que ningú d'ells, dels seus equips d'assessors, que tenen 40.000 i la mare, ningú els hagi dit, tios, que s'està liant pardíssima. És que... Has vist que la catalana no ha obert la boca en tots estos dies? No, s'ha ficat a posar llumetes de Nadal. Deixa-la, està entretinguda. I ha desaparegut. Ha desaparegut del mapa ara mateixa. Està fent coses de baix nivell, de baix... Sí. Bueno, baix nivell no, que les llums de Nadal les posen amunt. No, dic de perfil baix, perdó. Saps coses que no... Perquè no la relacionen, perquè és el que deia Alfons abans, el cisma que hi ha actualment en el Partit Popular a nivell nacional. És que estan arribat al nivell nacional perquè és una qüestió de... Estan deixant el PP pitjor, penso jo, que Rita Barberà. Pitjor. És que a veure, és que compares a Rita Barberà en Mazón, o sea, no n'hi ha color. Rita Barberà corrupta, lo del metro y lo demás, pero Rita Barberà, y bueno, y todo lo que saben de l'America's Cup, la vinguda del Papa, el circuit de Fórmula 1, etcétera, però Rita Barberà, ella, durant anys, el seu objectiu era fer gran València, convertir València en la capital cultural d'Europa igual que havia sigut en el segle XV. Li va eixir mal, però la intenció d'alguna manera, encara que els mitjans per aconseguir-la eren molt dubtosos, la intenció relativament era noble. Però, claro, arriba el Mazón este que no té cap intenció més allà de tirar merda sobre els seus rivals polítics, tirar merda sobre el valencianisme, convertir València en una colònia de Madrid més de lo que ja ho és, si això és el teu objectiu, hòstia, és que per lo menos Rita, València seria una colònia de Madrid però tenia una identitat pròpia. Mazón no volia cap identitat. De fet, per què no fa els avisos de la Dana? Hòstia, Mazón, el que jo pense és que no volia renunciar als diners que deixarien els madrileños durant el pont quan baixaren a València. I no sols això, sinó el fet que tampoc voldria quedar mal en el PP a nivell estatal, en el sentit de que els màxims patrocinadors del partit són els grans empresaris que justament haurien de renunciar a una jornada laboral i als diners que això comporta si tu llançaves l'avís d'alerta roja, quedeu-vos en casa. És que tot està lligat. Tot està lligat. Algo ha sortit, això dels hotelers valencians, del pont? Mira, jo tinc una altra amiga de les afectades, no vaig a dir el poble, però treballa en un hotel en un dels pobles més afectats. No vaig a dir quin, perquè me va dir que no ho contara, però resulta que al seu poble va anar una família i en el moment en què li fan el check-in veuen que és d'Aldaia. Diuen, hòstia, d'Aldaia? Hòstia, que feu així, tal, no sé què. Van anar a dutxar-se, ¿vale? Van pagar 85 euros, se dutxen, carreguen el Tesla i dins del Tesla carreguen els mòbils, perquè havien perdut tots els carregadors, ja tornen a tindre els mòbils i una vegada ja estan dutxats i en el Tesla i els mòbils carregats, agarren el cotxe i se'n van. 85 euros, ni nit ni res. I, claro, les jefes d'esta amiga meua en Madrid de parranda per tots sants. I esta cadena hotelera, que són 4 hotels, tots els treballadors a treballar, inclús dels pobles afectats, i no sols això, sinó que ja no te dic que deixen habitacions lliures per a la gent que ho ha perdut tot, sinó és que no deixaven ni rebaixar el preu de les habitacions. O
sigui, que és pa matar-los. És que te vaig dir No, una és que si cosa. no és per dutxar-se, hòstia, que li dirigin a Va 5 pagar euros si els hem de 85 cobrar euros alguna per cap, una família de pare, Una mare nit. i fill, 85 euros per cap, per poder dutxar-se, perquè era l'únic hotel que estava disponible. Que fort. És que és una cosa que parlàvem nosaltres a casa. O sigui, jo sóc el govern i el primer que intervinc són els albergs i els hotels. Perquè on dorm la gent? Sí. O sigui, ho sento I els molt. madrilenys? Pues que se'n vagin a Madrid. Els Escolta, madrilenys... si tu tens espai, jo t'intervinc els hotels, perquè és una situació d'emergència i tinc tot el dret. El govern pot intervindre a nivell econòmic si hi ha una catàstrofe. te poden expropiar i a lo millor no pagar-te res, com no te van a intervindre un hotel. És l'administració Claro. pública. En el tema dels madrileños, la premsa de Madrid, mira si mos vol als valencians, que després de la Dana, en portada no estava la Dana de València. Aixina com sí que estava a nivell internacional. En portada estava ¿qué pueden hacer los madrileños este puente para llegar a Valencia? És que és increïble, tio. És que és increïble. És que és per fer una declaració d'independència completament i prohibir el pas a qualsevol madrileny que vulgui arrimar-se. Podem agarrar Madrid, treure'l, no? O sigui, Si fora Ja un dònut... Com un dònut. Sí. seria el més fàcil per a totes, ja vos ho dic. Si Espanya fos un dònut, no? Allò que es deia. El mapa aquell de Pokémon que van treure, Arceus, este que era un No sé. dònut. I dic, mira, això és sense Madrid. No sóc molt de Nintendo, però sí, alguna cosa així vaig veure. Per cert, no sé qui ha sigut una bona persona, acaba de regalar 5 subscripcions a Twitch. Posa donació anònima. Això vol dir que aquestes 5 subscripcions, doncs, la meitat anirà per la Fundació Horta Sud i veig que, entre altres, a tu, Simer, t'ha regalat subscripció. Sí, m'ha caigut. Sí, ha regalat 5 anònimament, no podré dir el seu nom i agrair-li, però bueno, és de les millors persones ara mateix que hi ha aquí connectades, que la meitat va per la Fundació Horta Sud, que si vaig triar aquesta associació és perquè és directament de València, del territori i de la part afectada, i perquè el cap de setmana, el dissabte, la Simer va fer un directe i també els beneficis anaven per ells i vaig dir, si la Simer els hi dona, serà que són bona gent, per tant, m'hi sumo. I així que tu, que els coneixes millor, Simer, explica una mica a veure qui són els de la Fundació Horta Sud, a veure si així més gent s'anima a subscriure's o a fer-se patron o el que sigui per poder aportar més diners a la reconstrucció de l'Horta de València. A veure, jo vos explique perquè jo tenia un batiburrull ahir de no sabia a qui donar, vaig donar... O sigui, nosaltres a casa vam donar una mica de diners a cada plataforma que va sortir. Als llauradors valencians vam donar, als llauros que venien de les Terres de l'Ebre per a benzina, vam donar als catalans que baixaven a ajudar. O sigui, vam intentar repartir una mica de diners per ajudar una mica a cada iniciativa. El que passa és que de repente m'he topat a Horta Sud que jo havia treballat en ells. Jo els vaig contractar per a uns projectes a Benicarló i els coneixia. I clar, vaig dir, ostres, estan fent una recaptació de diners. Hosti, doncs, ja que els coneixo, jo coneixo el que era el seu director, que era Julio Huerta, i tot això, dic que millor que jo sé la feina que fan que en ells que porten més de 50 anys en tot el tema de l'àmbit social, gestió associativa i tal, no? I se dediquen a això. Han ampliat coses, però han ampliat serveis, però principalment quan jo vaig començar a treballar en ells fa del 2016, se dedicaven molt al tema d'associacions, la gestió de l'associació, com funciona una associació a nivell social, no? I com ajuda al teixit associatiu a lo que és el desenvolupament dels pobles i ciutats, no? Així que per això vaig dir, mira, que millor que en ells, que a més estan allà, vull dir que això també és una altra cosa. Ara s'han obert més plataformes, però intenteu mirar... No estic menyspreant a ningú, sinó simplement si heu de triar, perquè evidentment no som rics per aquí donar diners a tot el món, però si heu de triar, mireu ben bé. I ara sé, si no m'equivoco, crec que és Fundació Horta Sud que finança
un concert que es farà a València. Alfons, no sé si tu això... El concert este de Son País, crec que en part... No sé on he vist, no sé on he vist, però crec que faran un concert on tindran Fila Zero també, per si voleu aportar, i crec que un dels propulsors és la Fundació Horta Sud. Així que estos van ser els meus motius pels quals vaig dir, pues, bueno, us coneixo, he treballat en ells i sé el que fan i, bueno, això. A mi em sap greu perquè m'agradaria poder donar a tot el món, però vaig anar descartant. Vaig dir, gent que està allà, directament, perquè al principi era molt difícil. Al principi, quan va començar tot, era molt difícil trobar a on podies tu enviar coses i donar diners, no? Després va sorgir lo del suport mutu d'Anna, però només actuaven allà, no podies vindre de fora. Després va sortir els que sí que podien, els catalans, que ara no me'n recordo el nom, i que estaven en coordinació amb serveis d'allà d'emergències i per tant podien baixar, no? Així que també em vam donar allà. I després, pues això, buscar gent de la zona. Perquè, no per res, sinó perquè al igual que els polítics del nostre territori són els que han de saber actuar pel simple fet de conèixer la zona, entre altres coses, i perquè governen, no? La gent d'allà coneix més la zona i les necessitats, no? Però bueno, una mica així. Són bons motius. Això del concert que has dit, ho he estat buscant, el concert Som País, i el que em surt és un concert que es diu Som València, que es farà a diferents ciutats. No sé, l'he vist a Aitor. Però no m'han sortit els organitzadors. Som València. I no sé si on havia escoltat això. Posa 200 artistes... Que les donacions aniran a la Fundació Horta Sud. Mira, la Fundació Horta Sud con más de 50 años fortaleciendo, y eso no está en Valencia. Perdón, pero... No. A les webs que mirant no posava aquí cap on anaven i qui hi havia darrere. Però sí que he vist que feien concert a Barcelona, Lleida, Girona, Tarragona, entre altres ciutats. I crec que Manresa també posava. Bueno, hauran creat aquesta xarxa per a poder fer una recaptació. Pues, bueno. Ja sabeu, si fan un concert a prop, podreu anar. I, al fons, canviant una mica de tema, aprofitant això del concert, que tu també ets cantant, no només creador de contingut, t'agradaria participar, no? Entenc en algun concert benèfic si es fa i et truquen? Justament jo la música des de fa un temps la tinc prou aparcada. Per un motiu així, o sigui, ja t'he dit que sí, que faria un concert i els beneficis anirien íntegrament per a la Dana, però justament si el faig és per això, no perquè tinguera planejat. Ara mateix jo la música ha quedat en un segon pla per a mi. No per res, o sigui, no he abandonat ni res, simplement tinc el cap en altres coses i ja està. O sigui, ha sigut una trajectòria prou intensa. L'últim disc, que va sortir en 2022, va guanyar el Premi Ovidi, va estar nominat a Scarlett Santos, la revista The Rock el va situar entre els millors discos de l'any, però en fi, o sigui, tinc el cap en altres coses. Sí, no, clar, jo deia concert per això la Dana, pel que estàvem parlant. Si sorgira, jo estaria encantat. Si no sorgís, tampoc passa res. Ja suposo. Bueno, a veure si trobem per algun concert, perquè si són més de 200 artistes, són molts artistes. Jo no conec a quasi ningú que he vist el cartell, però això sí, la que conec, que és Ginebras, o sigui, que és un grup, Ginebras me mola prou. No he vist els grups, perquè he entrat un moment a la notícia per veure això que comentava la Simer, no he vist els grups, però només bé, són més de 200 artistes i tal. I també canviant una mica de tema, fa un moment el violinista pel xat comentava que també tenim aquí el Constantino Romero valencià. Canta que anava per tu, Alfons, no per mi, perquè no soc ni valencià ni actor de doblatge. Hòstia, la meva veu... És que a casa mos agrada molt com parle, l'Alfons. Però ets valencià i ets actor de doblatge. Però no té res a veure la meva veu amb Constantino Romero. No. La meva veu de doblatge és més aguda. No, sempre ho dia per això, pel doblatge.
Jo he dit que el primer cop va sortir un dels teus vídeos, no sé si va ser Instagram o TikTok, m'he quedat un rato allí atrapat dient, hòstia, em sona molt i no sé de què. I després, quan et vaig trobar per Twitter, vaig veure que posava allí actor de doblatge i tal, vaig dir, hòstia, clar, deu ser això d'algun doblatge valencià que he degut haver vist, o inclús castellà, si n'has fet. Castellà, Naruto, Shippuden, Haikyuu... Bueno, suposo que els animes els veureu en versió original subtitulada, no? No, en català. En català. Ah, bueno, pues bueno, en castellà la veu de Iruka de Jove soc jo. En Haikyuu era també el capità d'un equip, però no recorden el nom ni l'equip. I n'hi ha més animes, però no recordo els noms. En Boruto també estic per ahí, no sé. Hi ha algun doblatge valencià així més conegut en què t'haguem pogut sentir, almenys jo, que jo... De dibuixos quan hi havia impossible. canal- De dibuixos No, impossible perquè a punt no ha doblat dibuixos de qualitat. Els No, dibuixos que o estan d'adults. doblats són d'època de Canal 9 i els doblatges són de fa 20 anys, pràcticament. Sí. O sigui, jo fa 20 anys tenia 13. No, de fa 20 anys no, sí que és... Clar, jo, al ser de les Terres de l'Ebre, a casa meva sí que es veia Canal 9 i jo mirava el Babalà igual que el Super 3, però no, òbviament per generació no em tocaria, no, però també d'adult, no només de dibuixos, perquè sé que Prime ha doblat coses al valencià i alguna he vist en valencià abans que les traiessin. No sé Sí, no, si... en valencià sí que n'hi ha sèries, documentals, pel·lícules en les que jo aparec. O sigui, a veure, de pel·lícules s'han doblat prou d'Agatha Christie, de sèries, inclús pel·lícules d'estes de romanos, ¿vale? O sea, tipo Marc Antoni, Cleopatra, Ben-Hur, coses d'estes. Jo també estic per ahí en prou papers. Soc la veu de Simon Merrells en valencià, que és el que feia de Marco Licinio Craso en Spartacus, que el dobla la veu d'Iron Man en castellà. Ja veus. No em sona haver-la vist en valencià. No sé, algo no de... Bueno, és que no sé si has treballat per Prime en doblatge en valencià, que van Sí, doblar però algunes pel·lis, però ja no es poden veure. I jo alguna la vaig veure quan va sortir en valencià per veure què tal el doblatge i tal, i també per posar-la a la web, perquè també es pot filtrar per català central, valencià i balear, i per veure com era a l'hora de posar-la a la web i tal. I no sé si sortís en algun d'aquells, perquè si no, no sé de quin doblatge em deu sonar. pues no, segurament sortiria, però és que jo no m'enteré mai d'on surten les coses en doble. Pel·lícules que sí que te puc dir on aparec, així prou més conegudes, de lo millor que s'ha fet en valencià, perquè no te penses que doblen tantes coses. No, Shanghai, per exemple, que apareix per ahí Chow Yun-fat, el doble jo. En Zulu, que és per ahí Orlando Bloom, també. Pues bueno, pel·lícules d'estes que sí que tenen un elenc més top, però bueno, o sea, són coses, són encàrrecs i ja està. Al final el que donen diners són altres coses. Sí. I seguim parlant de doblatge també valencià-català. Tu com a actor de doblatge valencià i que dobles en valencià, no sé com veuries que en algun doblatge català també aparegui algun personatge amb accent valencià o doblat per actors valencians, sempre que quedi bé pel doblatge, com per exemple hi ha una pel·lícula d'animació que és l'Espantat Auró, que surten a la versió en català, bueno, a la versió original surten dos personatges amb accent jamaicà, que són unes meduses amb estètica rasta, i a la versió en català tenien accent valencià, però doblat per dos actors de doblatge barcelonins imitant l'accent valencià. No l'he vist, no sé com quedarà això, però... Bueno, queda bé en el sentit de que segueixen la versió original ficant un altre dialecte, però queda malament perquè es nota que no són valencianoparlants, diguéssim, es nota la imitació de l'accent. No sé com veuries que el doblatge València-Barcelona poguessin col·laborar una mica i que coses així no passessin i que ho fessin actors de doblatge valencians.
T'ho anava a comentar que, per exemple, en El Senyor dels Anells, en el doblatge català, utilitzen diversos dialectes, però a nivell d'únicament Catalunya. Hauria estat guai que agarrassen també o sea, no dialecte, perquè no és dialecte, sinó que la varietat valenciana de la llengua i la clavaren per algun lloc. O sigui, al final tens alguns personatges d'una raça concreta que parlen un estil de parlar com la gent de Lleida en paraules que a lo millor van quedar en desús en el segle XIX, perquè no pots tindre una altra raça que parle com parlen els valencians? Hauria sigut interessant. Jo sí que ho veuria guai. Això sempre s'ha dit amb la sèrie El detectiu Conan, que bueno, ells són de Tòquio i tal, però després hi ha els altres detectius, que hi ha el d'Osaka, i això sempre s'ha dit que seria molt guai que TV3 en el seu moment, bueno, si ho fes ara, hagués agafat perquè en japonès sí que hi ha molta diferència, tant amb com parlen com amb l'accent que tenen, perquè al final a Japó pues, cada regió té un accent diferent, que hauria sigut guai que en català, en comptes de fer-ho tot estàndard barceloní, pues, haguessin agafat diferents accents i diferents actors de doblatge de diferents llocs dels països catalans per fer representar això posant en català. Però no. És que inclús en pel·lícules britàniques també se nota molt quan és accent de Manchester, accent de Birmingham, accent de Londres. O sigui, tenen una oportunitat molt bona per a fer-ho i mostrar aquesta diversitat a nivell lingüístic que tenim. És una llàstima que no ho facin, però també entenc que el doblatge al final és un món molt tancat, té uns codis molt tancats i és molt complicat que la gent, ja no sols la gent, sinó la gent de producció, o sigui, els directors, la gent de producció i el propi client, que en aquest cas és la televisió, accepten tirar per un costat distint al que porten tirant tota la vida. Bueno, això que deies, no?, d'Anglaterra, Londres, Manchester, accents diferents, ho pots com entendre perquè, mira, és no hi ha tanta diferència entre l'accent de Manchester i de Londres, però quan de cop et surt un personatge de Washington parlant amb un de Londres i parlen igual, a la versió original, òbviament, no parlen igual, i és inimaginable pensar que dues persones que viuen tan lluny parlin exactament igual. I jo amb coses així també ho penso. I a part, el que deia abans la Rin del Detective Conan, és que al damunt hi ha un capítol que a la versió original descobreixen el dolent pel seu accent, perquè és accent d'Osaka i no de Tòquio i saben que és ell, i a la versió en català això no ho poden fer i juguen amb el vocabulari, no amb l'accent. I clar, quan ho saps queda una mica així, però no sé. Això del Senyor dels Anells, hi ha molta gent que ho diu, que cada raça podria parlar, no? Pues una raça com Mallorca, o una com València, una com Barcelona. Raça i fins i tot zona. Sí, bueno, jo sempre he sentit gent dient races, no? Sí. Home, perquè és el més lògic, perquè ja de per si ells ja parlen cada un idioma, no? Sí. Però estaria guapo també per zones, perquè no és el mateix. Tindria més lògica que no per raça, potser, perquè al final, els nans tots viuen potser en llocs que també viuen humans o també viuen d'això, però la mateixa, o sigui, dues races diferents que viuen a la mateixa zona poden parlar, perquè al final el que representa és que parlen la llengua comú, perquè després cadascú té la seva llengua. Seria lògic que, jo què sé, els nans i els humans del nord parlessin amb un accent diferent i amb un dialecte diferent que no pas els del sud, o així. Que tenen recursos. Sí, no, però clar, jo també penso en això, que jo algun cop ho he dit moltes vegades, sempre m'han dit que això seria més car, perquè necessitaries el doble d'adaptadors, de traductors i tal, perquè hauria de ser específic d'aquell dialecte, però jo també penso que, almenys amb El Senyor dels Anells, que jo estic a favor que es faci, però també hi hauria un problema, entre cometes, que és, en el cas de la raça, que és a quina raça li poses quin dialecte, perquè a la versió original va haver gent que es va enfadar perquè, els escocesos es van enfadar perquè els nans parlaven amb accent escocès i perquè han de ser els nans que són els més salvatges, han de parlar com nosaltres, i els hobbits parlaven accent irlandès i a Irlanda es va enfadar gent que perquè els borratxos i dropos han de parlar com nosaltres i no els anglesos parlen com els borratxos i nosaltres i els humans amb accent irlandès. Això també podria passar. Però què vols fer-li? No, ho dic en el cas del Senyor dels Anells, amb el tema de races. Si ho fas per
per zones. Perdoneu, que la meva Alexa... Si ho fas per zones, com dèieu abans, seria més fàcil, perquè dius, mira, els del nord com a Barcelona, els del sud com a València, els que estan a la costa com els de Mallorca. Bueno, no sé, jo sempre he estat a favor, I a mi això no m'ho convence, sempre he estat a favor. Però és que això ja és una qüestió més social, perquè és el mateix que quan tu poses l'accent andalús, que és el més criticat, no? És amb què més s'associa a la vegueria, al menjar, al beure, tal. Què faràs? No ficaràs... Hauràs d'anar en compte a veure quin perfil... O sigui, jo entenc el que estàs comentant, però és com... Seria tan boig haver de parar-se a mirar també això, saps? És com... Uau. Bueno, Sí. és que ho puc arribar a entendre, perquè, doncs mira, si saben que són la manera en què veuen a la gent, doncs, però també és ser racistes cap als hobbits i cap als nans. Sí, no. Jo et dic el que va passar. La gent de la fem molt fina amb aquestes coses. Avui en dia, la gent, qualsevol cosa... Tot és com... Jo penso que abans, amb aquestes coses, potser simplement és perquè no teníem xarxes socials i la gent no podia dir tant la seva i era tan fàcil veure les opinions dels altres, no? Però jo crec que la gent abans no tenia com la pell tan fina amb aquestes coses de... Tothom es queixava tot. Vull dir, és que hagués sigut com hagués sigut, algú s'hauria queixat. Hi hauria alguna crítica, sí. Alfons, tu has treballat mai en algun doblatge en català a Barcelona? Diguéssim? Jo vaig fer una prova per l'estudi de la Garriga, però antes d'estar en la Garriga, l'any passat. Però no vaig arribar a treballar. Però era per un doblatge en català o castellà? En català. I vaig haver de treballar molt l'estàndard català de TV3 perquè és molt diferent al d'Apunt, però molt distint. I és cert que d'adolescent m'hauria eixit molt millor de lo que m'ha eixit ara. O sigui, no va sortir tampoc mal, però està clar que no és el mateix. No sé, és que ara mateix ja estic desentrenat, però està clar que jo què sé, recorde que me van demanar que els enviara una demo i jo no tenia res a mà en català oriental, en l'estàndard de TV3, i me vaig gravar aquí en casa una demo així, pues rapideta, del monòleg que té Charlie Cox en Daredevil en el primer episodi, conforme comença la sèrie. Me vaig gravar això de... Com era? Perdonin per què he pecat. No recordo. Recordé. La meva àvia era la catòlica. Solia dir: alerta amb els nois Murdoch. Porten el diable dins. No recordo exactament el que era. O sigui, estic parlant de memòria. Ja. No, era per saber, sí, perquè que jo sàpigui no hi ha cap actor fent doblatge en català de fora de Catalunya i era per saber si havies fet alguna prova o t'havia sortit algun paper o alguna cosa. La vaig fer, però és que no... O sigui, n'hi ha molta exigència, perquè, per exemple, Rubén Félix, que imagina que sabreu qui és, en el doblatge castellà, per exemple, és director i protagonista de Your Name, ha sigut director de Haikyuu, de les últimes temporades d'Attack on Titan, etc. Rubén Félix està en Barcelona, ell i la seva parella, i han fet coses en català, però recorde que al principi ells mateixos es negaven a fer-les perquè no donaven el nivell encara d'exigència dels directors de Barcelona. I això què passa? Pues, segons me va dir, que si... O sigui, tenien por de fer-ho mal un dia i que no es cridaren més, de que es feren la creu. Ja. Bueno, clar, també és estàndard. I si en el cas de TV3 demana exactament català, l'estàndard de català central i no acabes de pillar-ho, també és normal, però... Bueno, també era per saber si, jo què sé, si hi havia algun paper o alguna que s'havien pensat d'incloure algun altre accent o el català o la llengua d'un altre territori que no fos l'estàndard de Barcelona. Perquè vull dir, ja passa també amb la ficció catalana, que tot és amb accent i dialecte de Barcelona
i és molt complicat trobar una sèrie feta amb actors de fora de Barcelona, dialectes que no sigui de Barcelona. L'última jo crec que va ser el Cartanyà de Lleida, que fa com a 20 anys, potser, o 15, no sé quants anys fa ja de lo Cartanyà. Molts anys. Per exemple, en Merlí, el director de l'institut és d'Alcoi, no recordo ara el nom de l'actor, però és alcoià, i és un alcoià tractant de ficar accent català i se li notava molt, però passa el mateix al contrari, perquè, per exemple, la pel·lícula esta que vaig fer vídeo jo, L'àvia i el foraster, el protagonista representa que és valencià, però és català, i és un català intentant ficar accent valencià i a vegades se li nota que és valencià, saps? O sigui, costa molt perquè tenim uns accents relativament prou distints a nivell escènic. I, clar, si tu estàs intentant forçar-te per a fer passar el teu accent per el que no és el teu accent, perds força a nivell interpretativa. Claro. Ja, i mira, seguim parlant de doblatge. Ara pregunta pels tres, no només per tu, Alfons. Com veieu que la televisió, que TV3 o que A Punt dobli una producció de l'altra televisió? És a dir, com veieu que A Punt dobli al valencià una pel·lícula feta per TV3 que passa a Barcelona i que TV3 dobli al català central una produïda per A Punt que passa a València i està feta en valencià? Em pareix fatal. Sí. A mi em sembla tirar els diners. Vull dir, Sí. podem-nos gastar en una altra cosa més útil i doblar una cosa que no està. Vull dir, al final, els de Catalunya ho entendrem i al revés. Per tant, em sembla... Jo dic perquè ha passat. Hi ha punts animés, pel·lícules catalanes doblades al valencià. Bueno, no sé si era doblatge de Punt o de l'antiga Canal 9, però vull dir... De Canal 9. De Canal 9 m'ho esperaria, segur. Bueno, una era de Punt segur perquè és la dona del segle. Una de les que sé segur de Punt perquè és la dona del segle que no és molt antiga. No sé quin any és, però no és molt antiga. I aquesta la va emetre A Punt doblada al valencià i la versió original és català central i la història passa a Barcelona. De fet, és que m'està sonant esta conversa perquè el Biorista i jo l'altre dia vam estar parlant d'això, però no me'n recordo quina pel·lícula era, però no sé, era com... Mos va fer molta gràcia i vam dir, tio, però això... O sigui, no li trobo sentit, no? A banda del tema de gastar més diners del compte i tal, no li trobo sentit perquè ho entenem igual. O sigui, si per a nivell cultural n'hi ha una pel·li gravada a València, però els actors són catalans, ¿vale? I l'accent és català, i jo què sé, que també em pareixeria una xorrada, no? Però per culturalment parlant, vols que estigui en valencià, doncs bueno, en agulles d'estendre tu pillo. Però traduir-lo, doblar-lo directament sencer perquè ho van a emetre al País Valencià, em pareix una xorrada. I això m'ha passat, per exemple, en Dragon Ball. O sigui, jo soc de Benicarló i estic a les Terres de l'Ebre, al costat, per tant, franja, amb Catalunya. Allà m'ho passa igual que l'Àlex, pillàvem les dues coses, Canal 9 i TV3. Però no sé si m'equivoco, però diria que primer va començar en Catalunya, potser en TV3 va començar primer Dragon Ball. Bola de Drac, sí, crec que sí. Va començar primer, però va arribar un punt en què Canal 9 anava per davant. Sí, però jo vaig conèixer-ho primer per TV3, perquè és on me tocava, no? O sigui, on me tocava, on podia veure-ho perquè era un primer, ho van fer. Quan ja el van treure al País Valencià, va ser super raro escoltar-lo en valencià i directament vaig quedar en la versió en català i jo sempre ho diré. A mi la que més m'agrada és la catalana. I mira que jo coneixo al Fullet Tortuga valencià, al Fonollosa, a Francesc Fonollosa. I a Vegeta no el coneixes? Perquè és del teu poble. Sí? Pues ara m'entero. Sí, Francesc Canyó. Francesc Canyó és... Ah, Francesc Canyó? Què dius? Era la veu de Vegeta, el príncep dels Francesc Canyó, el professor. No sé si és professor. És director de doblatge i actor de doblatge. I ell recita a Estellers. Ah, sí, sé qui és. Sí, de fet tinc aquí el llibre. Tinc un llibre seu, amb Borja Penalba.
Sí, pues, ja sé qui pues sí, dius. ella ha acompanyat a vegades a Borja Sí. Penalba fent recitals. Pues Sí, ella sí, era la veu sí, de sí. Vegeta. Pues ara m'entero, tio. Pues sí, Benicarlando, ¿eh? Tenías ahí, y Son Goku de Villarreal, Martí Pic. Pues ja te dic, jo me quedo amb el doblatge en català. Ja no sé si és perquè com de xicoteta ja ho mirava en català, ja és com que se m'ha quedat i ara em sonava molt raro escoltar-lo en valencià, és que de fet em sona molt raro escoltar-lo en valencià, però bueno. Bueno, això passa com la gent en castellà, també. Jo sóc un ferm defensor de la versió en valencià de Bola de Drac i he de dir que Z, ahí podem discutir, però Bola de Drac, quan Goku és xicotet, la versió valenciana me sembla millor que la catalana per un motiu. Perquè els primers 26 episodis de la catalana estan gravats en un estudi de doblatge distint, en uns actors distints, Sí. del 27 al 153. Sí, Canvien sí, totes sí. les veus. Sí, això va ser perquè van comprar primer un paquet i després van comprar tota la resta i no sé per què, si motiu econòmic o calendari o d'agenda de l'estudi, ho van canviar i també van canviar molts actors. Jo crec que va ser Entre ells, perquè van la veure Botacó. que tenien algo potent. Sí. Bueno, és que no s'ho esperaven, la resposta que va tenir d'audiència a Bola de Drac i ho van comprar més ràpid del que s'esperaven. Però bueno, el doblatge de pel·lícules i sèries estrangeres, en part ho entenc, Sí. no ho acabo de compartir, però en part ho entenc, perquè, vull dir, si tots els diners que s'han gastat en doblar capítols, per exemple, el Detectiu Conan, en català, valencià i mallorquí, sumen més de tots els capítols que hi ha del Detectiu Conan. Per tant, aprofitar els mateixos diners podrien doblar més capítols i més de tot, Clar. però bueno, això ho puc entendre, però el que no entenc és això, una producció catalana doblada al valencià o una valenciana doblada al Central de Barcelona per emetre's per l'altra televisió, com ha passat. I això és el que us preguntava. Per cert, Tita Freda, gràcies per la raid de més de 20 persones. Estem aquí a parlar una mica de la situació a la Dana i del doblatge valencià i també per recaptar fons per la Fundació Horta Sud, ja que la meitat dels subscriptors, dels patrons i de tots els beneficis que tregui des del sofà, des dels diferents llocs, aniran per la Fundació Horta Sud. I ara estàvem acabant de parlar de doblatge valencià, ja que l'Alfons és actor de doblatge. I no sé, Rin, si els vols fer alguna pregunta de doblatge o de la Dana o del que sigui. Has estat molt callada avui. Sí. Bueno, no, perquè... No, amb això del doblatge del valencià al català, estava pensant que això al final és com quan Coco o Encanto a Espanya només han arribat amb el doblatge latino, perquè al final és l'original, perquè els mateixos actors que van fer l'americà, el dels Estats Units, són els mateixos que han fet amb la versió llatina, no? Llavors, la gent es va enfadar molt i jo penso que al final és lògic, vull dir, entenc que si la pel·li ve d'anglès, doncs sí, la tradueixes al castellà i al català, sí. Però si la pel·lícula ja et ve originalment els actors són de Llatinoamèrica i fan la versió, perquè si jo l'entenc me l'has de tornar a doblar amb el meu accent. Vull dir, no ho entenc. I amb el català és el mateix. Vull dir, si jo ja t'entenc... Vull dir, és això, les produccions estrangeres puc entendre que al final també jo entenc que els valencians prefereixin que estigui en valencià igual que els catalans puguin preferir que estigui en valencià perquè és una cosa que ve d'un altre idioma que no entenem. Però si la producció ja és catalana o valenciana o de Mallorca o d'on sigui, no. Que Disney el veiem en espanyol latino. Sí. Les pel·lis de Disney. Sí. Vull dir, i crec que ningú clamava al cel en aquell moment. Després ja van començar a clamar al cel i els videojocs 3/4 de lo mismo, els jugàvem en anglès. Després ja sí que vam clamar perquè era el rotllo, és que ja no mos estem enterant de res. Ojo, que jo vaig aprendre molt, però... Sí, no, tal qual. També una mica per això, però no sé, jo tampoc hi trobo molt sentit. I a part, a mi no em faria... Vull dir, no és que no em faria res, que no m'ha fet mai res veure alguna doblat al valencià o produït. Produït potser és diferent, però bueno, doblat a mi no m'ha fet mai res. Hi ha gent que diu, no, és que el doblatge valencià no sona tan bé com el català o el que sigui, però al final és falta de costum. Jo, com sempre l'he tingut, perquè tenia el Babalà al canal següent de TV3, diguéssim, i del Super 3, doncs, sempre l'he pogut anar escoltant i a mi no m'ha semblat mai estrany. De fet, doncs,
al final és la meva llengua i m'és igual com si ho doblen a Andorra, saps? O a Perpinyà. Vull dir. Però és que estic molt d'acord en la frase que acabes de fer, que acabes de dir, per un motiu molt concret. O sigui, és cert que Madrid i Barcelona són els bressols del doblatge en Espanya, és on estan els millors actors i actrius de doblatge. És cert, vale? I per tant el doblatge català sol ser un doblatge amb una qualitat immensa, però, per exemple, en tema anime, fa anys no era igual, però avui en dia la gran majoria d'anime es sol doblar a València. És com que València s'ha convertit en l'epicentre del doblatge d'anime a l'espanyol. Però ja no això. Una cosa que vaig portar a Vegeta, a Francesc Canyó i a Martí Pic a Cadena SER, al meu podcast Sentit Aràcnid, i en l'entrevista Martí Pic va fer un comentari molt, molt esclaridor, que és el fet de no, a tu no t'agrada el doblatge valencià perquè tal, que una pel·lícula de vaqueros i ara l'indi parla aixina i tal, no sé què, però tu has vist Parque Jurásico? Pues Parque Jurásico està doblat per valencians, pels mateixos actors de doblatge que Bola de Drac, ¿vale? De fet, menudo montón de mierda. I això era César Lechiguero, ¿vale? Veu de Babalà, per cert. Pues això, o sigui, com pot ser que en Parque Jurásico te parega que està superben doblat, però després estigues renegant del doblatge valencià quan ells doblen més a gust en valencià que no en castellà perquè són valencianoparlants la majoria. Però, bueno, això també t'ho trobes amb molta gent que critica el doblatge en català perquè no sona real i l'escolta en castellà. Al final és la costum del doblatge. Vull dir, a la que escoltes una pel·lícula amb una altra llengua ja t'acostumes, però sí. I en castellà perquè sona normal en castellà si el doblatge en castellà és una amalgama d'accents que realment no se correspon a cap lloc? On més paregut podria ser, potser, Valladolid i tampoc, que allí marquen molt les elles? Jo crec que és la costum. De que tota la vida ho has vist en castellà un doblatge i el canviar de llengua sona estrany. Però a mi això me passa. A nosaltres a mi casa... passa al revés, eh? A mi me passa del castellà al català, per exemple. O sea, jo estic acostumada des de xicoteta, pues l'únic que veia en català era Bola de Drac, perquè pues, a ma casa se parlava en castellà perquè són andalusos i tal. Vale. Què passa ara? Que quan jo vaig començar a consumir contingut en català i valencià, amb dos territoris, clar, al principi era què? No? Jo és que estava flipant perquè és que no entenia ben bé. O sea, me costava moltíssim acostumar la meua oïda a lo que estava escoltant. I una cosa molt recent que em va passar, perquè ara la prioritat sempre és en català, les pel·lícules, les sèries i tot. Quant més consumim, l'algoritme o les mètriques de les plataformes, pues entenc que ajudarem en alguna cosa. No, però de per si, perquè ja m'he acostumat. Però les primeres vegades que el violista ho pot dir, els anells de poder, tio, me va costar la vida. La primera temporada, o sea, em sonava tan raro, perquè a més feia temps que no veia res en català de l'audiovisual. I clar, vaig agarrar els anells de poder i, o sea, sí, el doblatge és espectacular, que m'encanta, però me va costar moltíssim. A vegades pensava, dic, que no ho passarà al castellà i pecado per mi, però no ho vaig canviar perquè necessitava acostumar la meva oïda, però me va costar moltíssim, moltíssim. Bueno, és que era un català tirant a català antic, vull dir, era com... Jo crec que és com parla Pompeu Fabra, el cas del Senyor dels Anells. I clar, tampoc és el mateix el doblatge de Bola de Drac que del Senyor dels Anells o de The Voice. Vull dir, The Voice en català no té res a veure amb el Senyor dels Anells en català. Però mira, per exemple, què dius el Senyor dels Anells? Jo, les 40.000 primeres vegades de que he vist el Senyor dels Anells les he vist o en anglès o en castellà. Clar, quan ja vaig començar a canviar, per això m'ha costat tant els Anells de Poder, perquè jo estava acostumada a veure el Senyor dels Anells en castellà i no relacionava culturalment parlant, no? Els hobbits o els paupilosos o com siguen els Anells de Poder, no concebia els elfs, no concebia tal, veient-nos els Anells de Poder parlant en català, no? I se xoc. Sí, això passa.
A mi això em passava, me'n recordo que de petita jo vaig llegir Harry Potter, els llibres me'ls llegia en català, que a Harry Potter els noms en català estan canviats a català. I recordo que jo anava a veure les pel·lis en castellà i hi havia personatges que no sabia qui eren. Era en plan de, és que no sé qui és aquest personatge, perquè clar, els noms en castellà són diferents. Llavors era com en plan de... No entenia qui eren molts personatges. A veure, en plan, el Harry, el Ron i l'Hermione i tal, sí, però els noms en plan que tenen aquests noms compostos que els ficaven en català, tan catalanitzats, després en castellà, jo hi havia, et juro, hi havia gent que veia les pel·lis i dic, és que no sé qui és aquest personatge. No estic... Al final, per context, agafava i sabia qui era, però de bones a primeres, quan el presentaven, era no sé qui és aquest. És que, de fet, en la traducció... A veure, va ser J.K. Rowling, perquè en els llibres, en original, tots els noms són jocs de paraules. I va ser ella la que va demanar a totes les traduccions europees que conservaren els jocs de paraules. La catalana ho va conservar, l'espanyola no. ¿vale? La castellana no ho va conservar. Per exemple, Oliver Wood, que serà un des que te sonaria raro, en català era Marc Roures. Sí. O sea, por ejemplo, ¿vale? Claro, él es Oliver Wood, el capitán del equipo de Quidditch. Y dius, hòstia, però Oliver no seria Marc? Sí. Exacte, sí, passaven coses així, però per això, perquè seguir en català seguia el joc, igual que en francès i altres llengües. No sé per què en castellà no van seguir el joc. Buckbeak era a la creu i després Beck-Brau, el van canviar el nom. Sí. Ja estan venint al cap. Però clar, també en aquests casos està bé traduir els noms, perquè hi ha el joc de paraules, no? Gemec és... Ja et fa el joc, ja et fa la broma, i si la mantens en original segurament no entens la broma. I t'ho va demanar la pròpia autora dels llibres. O sigui, qui no li va fer cas van ser en Espanya. Que raro. I ja per acabar, parlant de traduccions de llibres, perquè ara m'ha vingut al cap, i aprofitant que hem parlat de doblatge de Catalunya a València, com veieu la proposta del govern valencià de traduir els llibres d'Estellés al català? No estan bé del cap. No estan bé del cap. I això és així. O sigui, bueno, ja has vist Amazon estos dies. No estan bé del cap. Ho sabíeu, no, això? Sí. Ah, vale. Sí, de fet, esta mateixa risa va ser quan m'ho va contar el violista. El violista, crec que va ser tu, no? Ho vaig veure en un tuit. I vaig dir, quina necessitat n'hi ha d'això? O sigui, que em dius que m'ho traduïxes a l'anglès, que ja s'ha fet, si no m'equivoque, perquè n'hi ha a Anglaterra, no sé dir la ciutat, ho sento, però sé que n'hi ha no sé si són unes escoles d'estudis catalans i allà Pau Alabatxos ha anat diverses vegades a fer recitals de poesia de Vicent Estellés i crec que hi havia algú d'allà que va començar a fer la traducció a l'anglès de Vicent Estellés, però perquè eren estudis, però els poemes en si no se tradueixen, se tradueix l'estudi que se fa sobre el poema. Però del valencià al català, per favor. No sé, jo és que ho vaig veure i vaig flipar. I ara, parlant abans d'això, no, d'algunes pel·lícules que s'havien emès a punt doblades del català al valencià, me n'he recordat i, hòstia, al final és el mateix. Ahí el tema de la diglòsia a nivell valencià, ¿vale? Perquè els catalans no la teniu. El tema de la diglòsia és una ferramenta política que utilitza el PP, ¿vale? Y Vox també l'utilitza, bueno, la extrema dreta, ¿vale? Valenciana, la dreta i extrema dreta. I la utilitzen en una finalitat, però se donen suport en fonaments relativament històrics. Això és cert. I també se donen suport en una sensibilitat de la pròpia societat valenciana que després de segles parlen valencià, perquè són conscients de que la llengua que ells parlen és valencià, quan es diuen que valencià i català és el mateix, els explota el cap. El cas és que trobo que n'hi ha polítiques que podrien haver-ho revertit i no ho han fet. Moltes vegades, Compromís, en lloc de tindre mà dreta o mà esquerra, com vulguis dir-ho, en lloc de tindre mà esquerra amb aquesta gent i dir, vale,
el que tu parles és valencià, ¿vale? Si tu no vols acceptar que valencià i català és el mateix, no passa res, pensa el que vulguis, però tingues clar que a l'altre costat de l'Ebre te van entendre. Vale, perfecte. Però no, la política era, no, que valencià i català no és el mateix, doncs tu eres retrasat. Què passa? Aquesta persona li agarra més mania encara al català. Això és cert. Sí, I sí. això també ha passat a nivell de catalans cap als valencians, com a no sols hi ha els menyspreus que molts catalans fan al valencià de per si. A mi mateix m'han deixat comentaris, alguns inclús, algú dels que m'ho ha deixat, recordeu que s'estava formant com a actor de doblatge català, m'ha deixat que els valencians érem els andalusos de Catalunya i que això, pues que lo nostre no era català ni era res, era un català mal parlat. Però és que això jo ho he sentit altres vegades també cap als valencians i això el que fa és alimentar aquest sentiment de diglòssia. Sí, sí. Totalment. Jo tenia, tinc un amic valencià, a vegades li deia això de l'andalús, però de broma, perquè sé que li feia ràbia, però un cop li havien dit per Barcelona i jo li deia de broma, perquè la mateixa persona que li deia a ell això, no? Que el valencià és com l'andalús, també ho deia del meu accent, al final. Perquè deia, els de l'Ebre sou més o menys com els valencians, sou mig andalusos o murcians. Bueno, no sé. Llavors, com de broma i solidaritat, doncs, li deia també al meu amic valencià, però jo li deia de broma. Però això és el mateix que quan les persones que volen parlar valencià o català, si ja els estem corregint, però de manera faltona, o sigui, aquella persona ja no te parlarà català. O sigui, a mi, per exemple, quan me corregeixen, perquè me corregeixen paraules, però és que penseu, jo soc del nord, colindant amb Terres de l'Ebre, o sigui, que si fa o no fa l'accent tortosí ja mos pilla, no? A banda d'això, vaig acabar el batxillerat i a la universitat en català ho estic fent, no? És com, tinc una barreja molt heavy. Clar, a mi pues, me corregeixen molt. I jo sempre dic, no me corregisques. I foto l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Perquè moltes vegades utilitzem paraules que a lo millor... Mira, un exemple molt clar. País Valencià. Vos puc assegurar, i aquí està el fons, que del nord al sud i passant pel centre parlem completament diferent. Però diferent. Perquè jo tinc gent i amigues de l'Eliana, per exemple, o de Llíria, i la manera que tenen d'acabar de la pronunciació de cada paraula o la melodia, perquè si n'hi ha una cosa que diferencia el parlar valencià del català com a tal, és el que els valencians parlem molt melòdic, no? El nostre parlar és molt melòdic, no? I ja vos asseguro que la diferència està melòdica de la manera de pronunciar i de parlar se nota d'aquí a València, de Benicarlo a València, per exemple, no? Però és que no entenc la necessitat que té la gent de corregir-te. Vull dir, no estic fent un examen de català, no estic parlant al Parlament de Catalunya, vull dir, estic fent un streaming, estic parlant, fent-me una cervesa amb uns amics. Quina necessitat tens de corregir-me si dic malament una paraula? O si jo sempre els pego l'AVL. És que a mi m'ho fan a TikTok, a vegades em diuen, pues, jo què sé, que en comptes de prestatgeria dic estanteria. Es diu prestatgeria en català. Per què em corregeixes? Què més es dona? No t'ho he demanat. No estic fent un examen i no t'estic demanant. A més a més, la gent és molt borde. Perquè, vull dir, realment, si vols corregir alguna cosa perquè et penses que dec ser tonta i no ho dec saber, escriu-me un per privat i digue'm, escolta, això potser no ho saps, però es diu així, saps? Vull dir, no, la gent t'ho fa un comentari o en el xat o el que sigui. Dius, quina necessitat tens de dir-me això? Vull dir, en castellà no ho fas. Jo no he vist mai a cap vídeo de cap persona que faci contingut en castellà o d'això que els hi corregeixin els diguin, no, mira, és que esto no se dice así. Bueno, els andalusos sí que els critiquen molt per lo del CCR i aquestes coses, però a part d'això no ens diuen res, tio, doncs no em corregeixis, no t'ho he demanat. Correcte. La gent no li agrada que la resta siguin feliços. Sí. Però bueno, jo això m'ho he trobat, això que dieu, no, Tu saps la dita eixa, Àlex? Què? La dita de es corregeix en privat i es felicita en públic. Doncs jo crec que hi ha molta gent li falta. Sí, que al revés. Ho tenen al revés. No, però vull dir, si a mi ja em passava sent del nord de les Terres de l'Ebre quan estudiava a Tarragona, que hi havia companys de classe que no mantenien, inclús
alguna profe em corrigia quan parlava, perquè deia lo, que encara ho dic, i llavors a l'examen escrivia lo expressament i ho posava en majúscules només per fer-la fotre. I, clar, jo m'ho trobava que, hòstia, que és 40 minuts en cotxe i la gent de Lleida s'ho troba també a Barcelona. Vull dir, vosaltres que encara esteu més lluny. Però sempre és la mateixa gent, vull dir, és la gent de Barcelona i Tarragona i sobretot Girona. La policia de la llengua. Sí, exacte. A mi en un examen me van llevar punts de la universitat de València, quan volia fer magisteri, estava fent el doble grau de magisteri. Un professor de valencià me va corregir perquè havia posat una paraula que utilitzàvem més al sud de Catalunya que a València ciutat. I jo li vaig reclamar, dic, anem a veure, per què m'has de corregir una paraula que surt al diccionari? O sigui, quin problema tens? És que t'has de cenyir al valencià formal, tal. I jo, que valencià formal ni que lenyes? Què passa? Que perquè la paraula que la utilitzo jo i no la utilitzeu vosaltres no és formal, perdona. Surt al diccionari d'Acadèmia Valenciana de la Llengua, doncs és vàlid, punto. Ja està. Ja havia d'anar així, tio. València, a València. M'estaven corregint. Sí, sí. Ja molt heavy. Mira que d'això, també han dit pel xat, no? Jo soc euskal valenciana i creu-me que ho pateixo molt. Clar, sí, és això. Si a la gent de fora també li dius, doncs al final no volen aprendre la teva llengua. I això. A mi això em sembla curiós perquè al final és això, la gent que llavors ve de fora no parla el català. Me'n recordo que estava treballant, estava a l'hotel treballant, no sé què, i va venir un noi que era grec, que venia a buscar un altre que estava allotjat allà a l'hotel. I ella em va començar a parlar en castellà. I li vaig dir, doncs ets grec, no sé què, em va dir, sí, però sé molts idiomes. Li vaig estar preguntant i em va dir, tinc no sé quin nivell de castellà i ara estic traient el de català. I llavors jo vaig passar parlant en català i em va dir, i vam estar una estona parlant i el parlava superbé. Vull dir, i em deia, és que no vull parlar mai català perquè em fa cosa perquè el parlo molt malament. I vaig dir, però és que parles superbé. Vull dir, joder, vale, no ets Pompeu Fabra, saps? Però vull dir, ens estem entenent perfectament i ho dius tot bé. Vull dir, quin problema hi ha? Per què has de corregir aquesta persona que està fent l'esforç d'aprendre el nostre idioma i de parlar-lo amb tu? Vull dir, no entenc quina necessitat tens que dir-li, no, escolta, és que per corregir-lo ja anirà a classe que el corregeixin i li diguin, no, escolta, això es diu així, o allò, el temps verbal no l'has dit bé. Jo no soc ningú per corregir-te. Si tu no m'ho preguntes, si em dius, no, mira, escolta, si alguna cosa la dic malament, doncs corregeix-me. Llavors és un altre tema. Però si no, no entenc aquesta necessitat. Però ni en català, ni en castellà, ni en cap idioma, Vull dir, no entenc la necessitat de fer aquestes coses. Bueno, és com el que va dir el Mario Casas l'altre dia, que no parlava català perquè no volia ser un meme de l'APM. Bueno, aquest... Bueno, si has estudiat fins als 18 anys, amb l'edat que té aquest noi, a Catalunya, i has anat a l'escola, saps parlar català. Em sap greu. Vull dir, o a la teva escola ho van fer molt malament. No, que ens digui quina escola és, perquè ho van fer molt malament. Perquè aquest xaval no és molt més gran que nosaltres, i vull dir, jo tota l'escola l'he fet en català. No. Sí, no, jo també. Bé, ja per acabar, no sé si alguns de vosaltres vol dir alguna cosa que s'hagi deixat sobre la Dana, el País Valencià, el doblatge o el que sigui. I ara teniu micro obert i si no, doncs ja ho deixem aquí, que ja portem 1 hora i mitja i... Jo vull dir una cosa molt breu, que estan dient a xarxes. O sigui, si no teniu un punt d'organització per a baixar, no baixeu de voluntaris, voluntàries. No, perquè si no saps en quines condicions has de baixar, amb quines coses has de baixar i a on has d'anar i aparcar el cotxe on convingues, no baixeu, perquè fa més mal que bé i no estem ara per rescatar a voluntàries. ¿Vale? No dic que no s'ajude, sinó que simplement que se busquen punts d'informació per a poder baixar, perquè si no és un caos. I després per l'altra és que no aneu només als pobles que estan sortint a la televisió, perquè n'hi ha molts de pobles que no s'estan anomenant i si no és gràcies a les xarxes socials no s'està anant. Així que mireu molts xarxes socials, mireu a veure on necessiten ajuda. I per últim, no romantitzem una catàstrofe. Ja sigui per aquells influencers que busquen numerets, no els que sí que estan fent una feina brutal, que dono les gràcies a la gent que gràcies a aquests influencers i creadors de contingut podem veure el que està passant realment, però n'hi ha altres que estan romantitzant amb la catàstrofe. Per favor, no ni els doneu likes ni els seguiu. Ho sento, però és així. Vale? I ojo a les fake news i
per favor, ni els bulos, perquè és horrible. I sobretot és que estem fora, viure coses o sentir i escoltar i llegir coses que no toquen. Ja està. Jo, aprofitant que esteu així vosaltres i que també compartim molts gustos, ara mateix no estic en la meva habitació, per això no veieu prestatgeries, o sigui, la meva habitació d'aquí de la Garriga és esta, de Folgueroles és esta, però la del poble sí que tinc pues, quasi tot lo que tema de còmics i tal. Tota aquesta situació me recorda moltíssim a una saga de Batman de principis del segle XXI, que era Tierra de Nadie. Concretament en esta saga és quan se va fer la presentació de Harley Quinn com a personatge dins dels còmics, perquè prèviament s'havia estrenat en la sèrie animada dels anys 90. Esta saga anava de que la ciutat de Gotham patia un cataclisme, un terratrèmol, i la ciutat quedava no sols incomunicada, sinó abandonada per part del govern i per les pròpies autoritats gothamites, i la gent havia de sobreviure com podia, i Tierra de Nadie, o Nowhere, no recordo el títol en anglès, la gent, pues bueno, o sea, veies com la societat esdevenia en un poc moltes de les coses que hem anat veient. N'hi havia gent més mafiosa que s'encarregava d'anar a tractar de saquejar o atracar els més necessitats per les nits, però també apareixia l'heroisme de molts dels seus ciutadans. No sé, simplement com a aportació, qui vulgui llegir Tierra de Nadie, sé que els amics de la Batcova estan molt a tope amb Batman i tal, però jo què sé, que podria deixar, inclús sabent que és ficció, podria fer idea de lo mal que ho està passant la gent a València. Mira, ara estan en directe a la Batcova, així que ara que has dit això els hi farem raid quan acabem. Ja ho anirem preparant. I pel xat ara us havien fet algunes preguntes, havien dit que destaquem que la manifestació bona és la del 9 de novembre. Bueno, han dit manifestació 9 de novembre, Chachi, 15 de novembre, caca. Això és el que ha dit el violinista pel xat. Sí que ho direm així. I després també, Simer, t'han preguntat la compte corrent del Sabadell que vas dir que no es fes servir. Això és perquè el Banc Sabadell, la Covid, va fer a algunes persones, les va portar a judici per no poder pagar algunes quotes de quan el punt més xungo de la Covid. Així que jo no donaria diners a un banc que va portar a judici o gent que no podia, que la van tirar de la feina durant la Covid i tal. I per l'altra banda, perquè els amos del Sabadell és un xiringuito amiguito de Amazon, si no m'equivoco, perquè he llegit una mica d'intrahistòria que hi havia amb Amazon i el Sabadell, i a banda d'això que un govern demana ingressar diners a un compte bancari, X, també me pareix vergonyós com a societat. Per això pago els meus impostos, així que se busque la vida el govern per a tal, no fer un fons de finançament ciutadà finançat pel propi ciutadà, no? Així que aquests són els meus motius. Després cada un que faci el que considere, però aquests són els meus motius. Bueno, jo tampoc donaria perquè no sé si la millor persona per gestionar els donatius és la persona que ha provocat aquesta situació. Aquesta és una altra. I la persona que va gestionar els voluntaris durant el cap de setmana, com els va gestionar. Millor donar a entitats com la Fundació Horta Sud, que treballen directament des del terreny, o altres iniciatives que han anat sortint, els voluntaris o caixes rurals. O caixes rurals. Jo ahir no ho nego, perquè n'hi ha caixes de pobles que són caixes rurals i que més o menys saps que no serà el mateix que una gran companyia, no? També. Pues res, fins aquí el directe d'avui, que ha durat més d'una hora i mitja. Recordeu que si us subscriu al canal, que durant el directe s'han subscrit les 5 persones del donatiu, la meitat dels beneficis va per la Fundació Horta Sud, igual que la meitat dels beneficis dels patrons i si hi ha un subscriptor a Spotify. Així que subscriviu-vos. Si teniu Prime Video és gratuït, vull dir,
apretant un botó, si teniu Prime Video, uniu Amazon amb Twitch i amb un simple clic que us sortirà gratuït, donareu €1, o, bueno, €1 i pico, a la Fundació Horta Sud, així que aprofiteu, sobretot si teniu Prime Video, perquè és això, vull dir, donareu diners sense gastar-vos res i després podeu fer el vostre donatiu a part, a la Fundació Horta Sud o a la que sigui. De fet, veig que acaben de fer un altre regal de 5 subscripcions. Tinc una mala notícia per la Rina amb aquestes 5 subscripcions. Ai. Perquè hem passat dels 20 subscrits. T'estava escrivint. I la Rin va fer una aposta perquè no li agrada Bola de Drac i aviat s'estrenarà Bola de Drac Super en català al Super 3 i ella va dir, si arribem a 20 subscriptors, em miro tota la primera temporada de Bola de Drac Super i la comentem aquí al canal. Tenim 22 subscrits. Vull dir, per mi l'aposta no era, perquè jo l'anava a mirar igual. Però... Ja. La Paula, del Sense Plató, també pringa, amb mi. Sí. Però l'aposta s'ha acabat aquí, Vull dir, ja està. Vull dir, una temporada. Gràcies. Vull dir, seguiu subscrivint-vos, però no veureu més capítols de Bola de Drac. Seguiu subscrivint-vos, teniu tot el novembre i tot el desembre per fer-ho i això, la meitat anirà per la Fundació Horta Sud, que els havíem convidat, però avui no puc venir al directe, però hem quedat que vindran més endavant per poder parlar amb ells i veure com ho estan gestionant i cap on aniran els diners que porten recaptats, molts diners. Vora els 400.000 arribaven ja. Sí, 380.000 abans de començar el directe tenien, que ho he mirat. I res, gràcies als dos convidats avui per venir i espero que també pugueu tornar aviat amb altres circumstàncies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. A vosaltres, bona nit i bon profit, que si no heu sopat ja és hora de sopar. Bona nit, moltes gràcies. Adéu. Adéu, bona nit. Anem a fer la raid.